Estimats Reis Mags, encara és una mica aviat, però aquest any m'agradaria fer un tracte amb vosaltres. Avui ens han preguntat a l'escola què volem ser de grans. Tots volen ser astronautes, princeses, però a mi m'agradaria treballar en el sector de la comunicació i, qui sap si arribar a ser directora de comunicació, però a poc. Vet aquí el tracte. Si em formo en l'àmbit de la comunicació i el periodisme audiovisuals, m'ajudareu a començar el meu camí? Sé que encara em falta molt, però el futur no és quelcom que es pugui deixar a l'aire, no creieu?